La meva funció realment ha sigut donar suport als diferents projectes que podien tindre alguna de relació en nutrició i en els que vegeren que jo poguera aportar. Sobretot m'he encarregat de fer educació nutricional, diria jo, tant en els tallers de cuina en els que he pogut participar. També he participat en algunes càpsules que s'han fet en diferents punts de Barcelona i també participant en altres accions com en la moneda red. No tenim una base d'educació nutricional perquè no s'ensenya en l'escola i òbviament quan arribes a l'edat adulta, si tu no tens com cert interès en informar-te i en saber, hi ha molta desinformació. Òbviament, quan tu estàs en una situació econòmica més difícil, no tens accessibilitat a tota la quantitat d'aliments que estan en el mercat i normalment els productes frescos o les fruites o les verdures que han de ser la base de la nostra alimentació són els productes més cars, o sigui que la gent al final en tota la seva voluntat tira d'aliments més ultraprocessats i que són pitjors per a la nostra salut. Des de la meva posició i en el que he pogut donar com receptes que siguin fàcils, que siguin saludables i també hem intentat adaptar que siguin el més econòmiques possibles. Des dels tallers de nutrició això sí que ho hem tingut molt en compte perquè sabem que és un hàndicap molt gran per a la majoria de famílies.